I en atletisme destaquem les bones xifres dels atletes asconencs que es van penjar 3 medalles al Campionat de Catalunya de cross. Es tracta de l'edició número 105, emmarcada en el trofeu Ciutat de Mataró i que va tenir lloc el segon cap de setmana de gener. El camí dels contrabandistes va tornar a ser el recorregut de la prova atlètica, que comprenia distàncies d'entre 500 metres pels més petits i 9,8 quilòmetres per a la categoria absoluta. En la prova sub-16, l'atleta del Club Atletisme d'Ascó, Marc Benavent, es va penjar la medalla d'or. Benavent va finalitzar la prova amb un temps de 16 minuts, traient 12 segons al segon classificat, Gonzalo Turmo, del Barça d'Atletisme. La prova sub-18 es va decidir a l'esprint. Baquerel Arri, del Club Atlètic Lloret, obtenia la victòria 3 segons per sobre de Pere Mas, campió a Elgoibar. L'atleta asconenc de l'Associació Atlètica Xafatolls va sumar, doncs, una altra medalla, aquest cop de plata. A la prova femenina, Rabà Pujemú, del Club Atlètic de la Pobla de Segur, va assolir la medalla d'or, seguida de l'atleta del Penedès, Xènia Domènech, i d'Anna Mas, que va aconseguir la medalla de bronze. I acabem amb bones notícies també per al brillant Jailus Trampes, convocat per a la jornada d'especialització tècnica al CAR de León. L'atleta ho ha estat en la disciplina de javelina i serà acompanyat pel seu entrenador, Pau Cecília.